Bona nit a tothom i benvinguts a la primera edició del Fame or Shame, el concurs on persones corrents posen a prova les seves habilitats per aconseguir un pot de $100.000. Aquesta nit ens acompanya el nostre fantàstic jurat format per la Sam Jaffe, Joan Marc Capdevila i Tortell Poltrona. I estem ansiosos de poder veure les grans personalitats amb les seves actuacions extravagants que concorreran avui. El jurat tindrà cadascú un vot de 1 fins a 3 per cada participant, sent 1 el de menor valor i 3 el de major. La productora, a més, es reserva el dret a tenir un vot secret que també varia en aquest baremo, i el qual es publicarà al final d'aquesta edició. També fer un agraïment al nostre patrocinador Armengol Bikes, el teu lloguer de bicicletes de confiança. Guapo! Ja, sense més dilació, que passi el primer concursant. A veure, sorprèn-me. A veure qui és el primer tonto que ve aquí a donar la nota. Hosti, no. Uah, els dos tontos aquests, per favor. Han arribat aquests dos, per favor. Bueno, jo crec que aquests tampoc necessiten molta presentació perquè es coneix toquíssim. Vale, per cortesia, com us dieu? I nom artístic. Anem a fer-ho, abans de tot, doncs res, som el François i l'Emma i anem a fer una mica un poco de canto. Vale, bueno, però una cosa, a mi, jo ja us conec i la majoria de gent us coneix, però ens agradaria saber una mica més en profunditat a què us dediqueu, quina va ser la motivació... Parles tu? Com vulguis. Bueno, parlem si vols els dos una mica, tant és, no? A veure, som Sem. Aquí la teva companya, la jefa, doncs és la nostra jefa. I la millor organització que hi ha a la ciutat, doncs res, jo abans era un pobre escombriaire i doncs anar. La motivació, doncs mira que... Pues joder, que aquí ha de mostrar el talent, cago en Dios, saps? Vols ser una rockstar, no? Mare meva. I el més important, si guanyeu el concurs, els diners amb què els gastareu? Bueno, sincerament... O en què us agradaria gastar-vos els diners? Si ho voleu dir, clar. Jo crec que no en farem... O sigui, dels diners en si no en farem res, sinó que sempre hem preferit més compartir amb els éssers que estimem que no pas quedar-nos per nosaltres, així que no sé. Venim per l'experiència, no per els diners. Sí, completament. Molt bé. Pues anar. Pues quan vulgueu podeu començar. You got a friend in me. You've got a friend in me. When the road looks like a hell and you're miles and miles from your nice one bed, you just remember what your old friends say. Well, you got a friend in me. Yeah, you've got a friend in me. You got a friend in me. You got a friend in me. You got some troubles, and I got too. There isn't anything they wouldn't do for you. We feel together and sing it through, 'cause you got a friend in me. You got a friend in me. Vale. Gràcies per aquesta fantàstica actuació. Els membres del jurat. Vale, qui comença? No vull, no. Comences tu, Sam? No, para. Perdoneu, jurats. Molt bé, crec que, a veure, que l'esforç ha sigut molt bo i que sou molt cookies, els dos, cantant juntets, un de Buzz Lightyear verd
així amb una cosa rara i el Woody femení, que mai me'n recordo de com es diu, la noieta aquella. La Woody, Però bueno, la Woody. La Woody, sí. Que a més, mira, fins i tot cola el color del pentinat, que era pel roja també. Però Clar. la descoordinació una miqueta complicada. Tot i així, doncs mira, malament no canteu. Bueno, alguna cosa positiva, no? A poc a poc. A mi, sincerament, Bueno, s'ha d'afegir que sóc daltònica i que això perjudica. No sé, Res a veure, però bueno, jo ho deixo aquí. espero no fer-ho posar els sentiments, però el que més m'ha agradat de la vostra actuació ha sigut el vestuari. Gràcies. He trobat molt adequat. Em pensava que anaves a dir el final. No, home, no. No, home, no. He trobat molt adequat el vestuari amb la cançó, rememorant una pel·lícula infantil bastant coneguda i dir-vos que, bueno, podríeu haver anar més coordinats, però, bueno, és una actuació acceptable. Vale, jo tinc diferents punts a analitzar. Per començar, comparteixo el que ha dit en Joan Marc del vestuari, em sembla superconseguit. I també vull destacar la veu de l'Emma, que m'has arribat. Ha hagut algun moment que has entonat d'una forma que dic, mira, se li podria donar bé, no? Cantar. Però, bueno, ha hagut un desastre enorme i aquest desastre enorme es diu François, bàsicament. Vale? No et desmaiis. Aixeca't perquè t'haig de donar una mica de canya. No, per mi, que no ho he fet tan malament. No ho he fet tan malament. Calla't, sisplau. Vale? El tema és que la vostra actuació és d'honor. És d'honor. Vale? Amb un 0 darrere. Perquè, François, saps una cosa? Saps què passa? Dígame. Que no controles el tempo. Vale? No, soc superarrítmic. Mira, jo et diré una cosa. O sigui, aquest tema és 4-4. És 1, 2, 3, 4. Vale? I així es va repetint progressivament. Tio, si no pilles ni el 4-4, no sé a què has vingut aquí al Femor Shame. Això t'ho deixo clar. Vale? I no us ficaré un 1, us ficaré un 2 perquè la Emma ha hagut un parell o 3 de vegades que ha fet unes entonacions que m'han ficat la pell de gallina. Si no, tenia un 1. I si pogués, un 0. Ha estat tan malament, perfecte. Després d'escoltar aquestes dolces i magnífiques paraules del nostre jutge Tortell Poltrona, passem a la següent valoració. Joan Marc? Aquí us ensenyo el 2. Un 1 pel vestuari, un altre 1 per l'actuació de l'Emma i em sap greu, François, si ho haguessis fet perfecte ho haguéssiu guanyat un 3, però aquesta és la meva actuació. Jo sé que no et caig massa bé, no passa res. No, aquí el que ha passat fora es queda fora. No pensis que tinc quelcom contra tu perquè no tinc res. Un cop acabada aquesta disputa i aquesta refriega, la qual completament amistosa, anem amb la següent votació. Sam? Jo també els hi donaré un 2. Crec que si arreglessin els seus problemes de tempo podrien tenir més opcions, la veritat. Però, a part d'això, doncs, crec que està bé tot el que s'ha dit de vestuari, molt ben trobat i que tingueu sort, la veritat. François, un consell. Apunta't a classes de cant si vols continuar en aquest mundillo, vale? Vinga. L'entonació no està malament, François, però el ritme no. No passa res. Bueno, em saqueu. Recorda, 1, 2, 3, 4, vale? Vinga. Ja ho apuntaré. Que és que soc molt arrítmic, ho he de millorar. Vinga, no us preocupeu. Vinga. Adéu. Au revoir. El tempo no era el seu, però mira, aquesta jove parella han aconseguit un total de puntuacions que fins al moment sumen a 6. Ara cal veure com seran la resta d'actuacions de la nit
i quines coses noves ens trobarem. Sisplau, que passi el següent participant. Bona nit, bon vespre. Em dic Max i, estic aquí per cantar una mica, una cançó que, anava a cantar una altra, però el meu company no ha pogut assistir i la cantaré jo sol, però per una altra diferent. A veure si us agrada. Quina cançó és? Quin és el nom de la cançó? Es diu Amaking, de Detallets. Puc posar el reproductor? Vale, però una coseta. Sí. Què és el que t'ha impulsat a presentar-te en aquest concurs? Sí, si us soc sincer, és que a mi sempre m'ha agradat... A veure... Primer ho anava a fer pels jajas, però com a mi sempre m'ha agradat actuar i fer merdes d'aquestes, doncs dic, vinga, va. Molt bé, pues... I a què et dediques en el teu dia a dia? Soc taxista. Ui, el gremi abandonat. Cantes molt en el taxi o què? Buah, em passo el taxi de paneig, els clients, siguin guiris o no, paneig, Bueno, pues et desitjo tota la sort del món perquè veient com està el panorama de taxista potser que millor siguis cantant, no? Bueno, a veure si quan m'escoltes canvies d'opinió. Vale. Vinga, quan vulguis. Ai, ole! I és que avui m'he quedat penjant de la massa mentre em deies coses tan maques que se m'ha fet de nit. En un espai útil tan petit m'he quedat penjant de la massa mentre em deies coses tan maques que se m'ha fet de nit. Every time I feel myself when I go to the discotheque, I see something in your eyes that demand me your notice. Hem passat les nits pel molts carrers, hem après que les coses bones cauen sempre pel seu pes. Jo per tu, tu per mi, jo per tu, tu per mi, jo per tu, tu per mi, na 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 na. Na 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 na. Que bé. M'he quedat penjant de la massa mentre em deies coses tan maques que se m'ha fet de nit. M'he quedat penjant de la... Uau, brutal, No vuol calents ni quetxa, ni conido millos. Ella vol una maca on hi capiguem els dos. Però tinc una maca que no té piscina, però tu unes cordes que tu al·lucines. Passa'm a buscar, vine a robar-me l'aire. I és que avui m'he quedat penjant de la massa mentre em deies coses tan maques que se m'ha fet de nit. En un espai útil tan petit m'he quedat penjant de la massa mentre em deies coses tan maques que se m'ha fet de nit. I és que tu i jo no ens entenem. Hem ixat en ascensel i a Sant Pere el puto infern. I és que tu i jo parlem, però sempre passa el mateix, que mai ho fem oficialment. M'he quedat penjant de la maca mentre em deies coses tan maques que se m'ha fet de nit. Un espai útil tan petit. M'he quedat penjant de la maca mentre em deies coses tan maques que se m'ha fet de nit. M'he quedat penjant de la maca.
Buah. Lloc, m'agradaria felicitar-te per aquesta gran actuació musical Home, moltes i gràcies. acte seguit m'agradaria conèixer la valoració dels nostres jutges. Buah. Sam, Tortell, Qui comença? Joan Marc. Deixem-t'ho a tu, Tortell, crec que tu Vale. has tot el necessari. Vale, mira, Max, no era el teu nom? T'ho resumiré en poques paraules, d'acord? Sí. Et recomano que continuïs de taxista, ¿vale? Que ser taxista realment no està tan malament per com cantes, ¿vale? Així que jo no afegiria res més. Jo crec que amb això queda tot clar. Vale. Pues després d'aquestes grans i motivadores paraules del nostre jutge Tortell, passem al següent, Joan Marc. El tema es deia Penjat de la maca, veritat? Bueno, a Macking, es deia la cançó. Doncs a mi m'has deixat penjant del precipici. No sé si he sigut l'únic o ha sigut cosa meva, però l'únic fallo que he vist a la teva actuació ha sigut la coordinació amb la música. Jo sentia la música i sentia una frase per al reproductor i 5 segons més tard sentia la teva. Ha sigut una mica marejant, però... Bueno, problemes d'oïdes, Possiblement sí. No, espera, que ara seran problemes d'oïdes. Home, no fotem, Possiblement Ok. tingui una mica de cera a les orelles, però ja et dic que m'has deixat penjant del precipici. I amb moltes ganes de saltar. Tot i així, el ball ho ha salvat una miqueta. En fi, moltes gràcies, Joan Marc, també per les teves grans motivadores i valuoses paraules que aquí, en la gran valoració de la nostra, d'aquesta gran actuació. Sam, sisplau. A veure, sol diré que després d'això crec que el François cantava bé. A veure, si aquest és el nivell, doncs crec que no aniran a gaire més aquestes actuacions, perquè té tela. A veure. Sol, crec que podria ser... que podries tenir futur potser com a... com dir-ho? Com el que escolleix les cançons, però no com el que canta. Ja soc. Seré el guionista. Sí, bueno, Sí. el guionista o bueno, el que et dona el cafè als guionistes també podria ser. No sé. En fi, sisplau, sense més dilació, que se'ns està fent la nit, passem a les votacions. Sam? Tu primera? Crec que, vist lo vist, això és el que hi ha. Joan Marc, Tortell, vosaltres? Uno per l'idioma i uno pel ball. O sigui, un 2 en total. I jo et dono un 1 i que sàpigues que has tingut sort que no es pot posar un 0 perquè és que si es pogués et posaria un 0, ¿vale? Tortell, que jo t'estimo molt, home. Ja, però saps una cosa? Que jo aquí estic com a jurat, ¿vale? I res més, podem seguir al següent perquè és que una cosa, Max, deixa d'intentar-ho, ¿vale? Dedica't a ser taxista, que ho fas molt bé i ja està, oblida tant del canto, ¿vale? Vinga, otro. Perfecte. Doncs després d'aquesta gran actuació, Max, m'agradaria passar a la següent. El Max ha sigut el nostre segon concursant i ha sumat només una puntuació de Mare 4. meva, tu. Ja veurem què tal se li dona a la resta. Pobres clients, de taxi. Ja. Si es posa a cantar al taxi, flipa. Imagina't que vas a cantar... Ja fotria por.
Ui, un nou. Hola, com et dius? Bones, sóc l'Àlex Cardona. Oi, Àlex Cardona, goita. I què? A què et dediques? Quina edat tens? Mira, tinc 23 anys, em dedico, ara mateix sóc carter. Ets carterista? Ets el que roba les iaies o què? No, jo en treu les cartes i paquets. Ah, vale. Perdona, ho havia escoltat malament. Però paquets legals o il·legals? No, legals. I quina és la motivació per la qual estàs aquí? Doncs bueno, vinc aquí per guanyar o intentar guanyar el Fame or Shame i amb aquest premi intentar portar aquí els meus pares, ja que a la ciutat que estan ara mateix estan vivint injustícies bastant greus, i vinc aquí a fer una demostració. Vale, tampoc fa falta que ens expliquis tota la teva història, vale? Vale, pues comença quan vulguis. D'acord. Vale, abans de tot, necessitaria l'ajuda d'un jurat que no tingui mania a poder-me fer-me mal ni res d'això. Jo mateix? O Pues mira, si vol algun jurat participar? No, mira. ves tu, i així nosaltres podem veure. Vale, però és cap al final, vale, de l'actuació. D'acord. El radiocasset aquest és teu? Sí, l'he posat jo. Home, abans ha dit que era carterista, que no t'estranyi que l'hagi robat. El d'abans, el Max, potser li ha robat. Ah. Party people, you out here tonight to have a real good time. So we gonna have one of the craziest times you ever had in your life. We're going into a brand new year. I need y'all to make some noise. I said, make some noise. That's what I'm talking about. Let's start the countdown. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Are you ready? Vale, Vlad, ara necessito que m'agafis fort al cap. No tinguis por, ok? Ok. Això és el més perillós. 3, 2, 1... Dios! Aguanta. Vale, deixa. Sí, estic bé. Déu meu. En fi, després d'aquesta actuació tan extravagant, m'agradaria conèixer l'opinió dels nostres jutges. Qui comença? Va, que comenci era el Joan Marc. Vinga, Joan Marc. En primer lloc, m'ha deixat impressionadíssim el contorsionisme que has fet i, sincerament, quan has tret el radiocaset m'ha fet una mica d'or perquè ja estava pensant, ostres, un altre que ens ve a cantar aquí i a donar una mica la xapa. I en absolut ha sigut així. M'ha sorprès molt la teva actuació, sobretot la teva elasticitat
i m'ha agradat molt. Potser ha faltat una miqueta de coordinació amb la música, però al començament m'ha fet moltíssima gràcia. Tot i que quan ens has tret el cul així una mica a la cara, m'ha semblat una mica provocatiu. Que t'has excitat o què? No m'he excitat, no. Ja. Jo des d'aquí no veig el mateix, perquè tens un bulto, ja saps on. Crec que és bastant interessant el que has fet, com a mínim diferent al que hem vist fins ara, i això es dona a agrair, ja que vist el panorama jo ja veia una nit d'aquestes d'acabar a casa i anar-me directe al llit, la veritat. Ha sigut interessant. Et recomano que et passis un dia per l'hospital perquè la veritat és una mica preocupant a nivell de salut que puguis fer aquestes coses, però bueno, li veig futur. Si trobessis una varietat més àmplia de moviments i a part d'aquesta separació clara que es veu de torso-cintura i cames, doncs potser es podria trobar més interessant i fins i tot li podries trobar una funció més enllà de l'espectacle. Crec que bueno, és quelcom diferent que hem vist i s'ha de valorar també. Perfecte. Moltes gràcies per la teva valoració, Sam. Tortell, el teu torn. Aviam, jo entenc bastant que la gent hagi quedat bocabadada amb els moviments que has fet, però, sincerament, jo vinc del món dels pallassos, del contorsionisme, tot el rotllo del Circo du Soleil, i entenc una mica més enllà i realment els exercicis que has fet són molt bàsics. Això no treu mèrit, no em llegeixis malament les paraules, però si vens a fer una actuació de contorsionisme jo crec que podries haver donat molt més. I després hi ha una altra cosa, que no vas amb l'equipament adequat per fer contorsionisme. A part que la roba que portes és feíssima. No sé què fas amb una motxilla. Sincerament, la meva valoració serà positiva perquè, mira, almenys has tocat una rama que està una mica oblidada i, vulguis o no, em fa una mica d'il·lusió. Així jo puc recordar les meves èpoques quan era pallasso. Però això, que podries haver donat molt més. Tu podries haver currat una mica més, la veritat, vaja. Perfecte. A veure, Tortell, què vols que et digui? Jo soc una persona de fora, soc una persona senzilla, i veient l'actuació que ha fet aquest home aquí, doncs la veritat és que m'ha deixat una miqueta de pasta, o sigui, m'ha deixat tens, o sigui, no sé tu, però jo l'he estat agafant, aquest home, quan s'ha partit l'esquena, diguem-ne. Entenc, però saps una cosa? Jo he vist com un mag partia a una senyoreta en dos parts i després la tornava a juntar. Això sí que és contorsionisme. No, la història... Ai, que és desloca l'ombro. Ai, pobra. Vinga, això ho fa fins la meva àvia. Vinga, passem a les votacions. Vinga, va. Vinga, jo li donaré un 2. Merci. Jo també un 2. Sí, jo crec que també li donaré un 2, la veritat. Gran part, com ja he dit, per la diferència de les actuacions anteriors i que tinguis sort. Merci. Perfecte, gràcies per participar. Vagi bé. Apa, vagi bé. Aquest home ha aconseguit un vot total de 6, empatant amb el primer participant de la jornada d'avui. Hem trobat que s'ha partit podríem dir que literalment s'ha partit la mare per donar-ho tot a l'escenari. En fi, quina serà la pròxima actuació i quines habilitats sorprenents ens presentaran? Doncs ara ho descobrirem. Que ha entrat una en bici. Mira, parlant de spinning. Que loco. Hola, bona. Hola. Em dic Ivet Busquets i us faré un rap sobre aquesta bici.
perquè té molta història. Que ens ve la rapera! Ole, Ivet! I a què et dediques i per què has decidit presentar-te? Actualment soc mosso d'esquadra. Sincerament, m'he presentat només per veure què tal. O sigui, no em dedico a rapejar ni res per l'estil, només per, a veure, curiositat, a veure què passa. I bueno, pues això. Molt bé. Pues quan vulguis pots començar. D'acord. Díselo! El primer dia a la ciutat amb ningú m'havia relacionat al concessionari. T'he comprat i va ser la millor amistat. Amb tu vaig enterrat i de cop ja me l'he pegat. Ai. A les nits anem a donar una volta perquè així puc fer el que em rota. L'altre dia a l'aigua vaig caure i pensar que això era un fraude. A peu em vaig haver de moure i del llac no es va promoure. Els mecànics vaig haver de trucar perquè em puguin ajudar. L'endemà amb una grua es van presentar, però el seu esforç no va funcionar. Al següent dia vaig tornar-hi per vigilar que ningú me l'agafi. De poc quasi fa que m'infarti, ja que no la vaig trobar-hi. Entristida em vaig sentir i a casa anar a dormir. Al despertar algo sentí i me la trobar de bon matí. Per art de màgia semblava, però era un somni que em comunicava la meva arribada a la ciutat encantada. La meva amiga és groga, tot i no sé el que em posa. Vaig amb ella tota hora i avui al Famous Shame m'he presentat per deixar tot el públic bocabadat sentint la història que he recitat. Crec que potser ja he guanyat. I ja està. Molt bé, Ivet. Hosti. Bueno, aviam, anem amb la valoració, no? Aviam, jo tinc alguns punts positius i alguns punts negatius. Començarem pel positiu, val? El tema de les rimes a mi m'ha encantat, sincerament. M'ha transportat a la història que ens estaves explicant. M'ha commocionat perquè... m'ha donat com la sensació com que la bici tenia vida pròpia, no? I crec que això és un punt positiu. Però ara anem amb el que he vist, que podries haver estat millor. Semblava que estiguessis fent el cant de l'hipopòtam, no? I jo ho he aconseguit. Saps el que et vull dir? Que el ritme era com que potser tenies que accelerar al doble, no? Perquè era com que anaves a càmera lenta, no? Era com anar per Matrix, saps? Però sense les piruetes, no? I bueno, jo crec que a l'hora de l'execució o sigui, l'has plantejat jo crec que de forma errònia, vale? Hauries d'haver pensat més amb accelerar el teu tempo cantant i, bueno, i res més.
És això, vale? Val, merci. Perfecte, moltes gràcies. Joan Marc? A mi l'actuació en caràcter general m'ha agradat bastant. De totes les actuacions de cant, podria dir que és la que de moment més m'ha agradat. M'ha agradat i m'ha conmós la història, ja que has explicat des del dia que vas arribar a aquesta meravellosa i preciosa ciutat. I a mi m'ha agradat moltíssim. Sí, és cert que potser una mica el ritme ha fallat, però comparada amb les altres actuacions que hi ha hagut musicals, per mi ha sigut la millor. Joan Marc, li estàs fent la pilota o m'ho sembla a mi? Home, comparant les altres actuacions no fotem, tio. No fotem. No sé, Joan Marc. Hòstia, ha explicat una història... T'has oblidat de l'Emma ja, pot ser? Tira des de canyes a banda, Sam, la teva valoració. Però què és això, tu? A veure, crec que s'ha de valorar de per si l'originalitat tant d'atrevir-se a fer-se un rap, que no és poca cosa, tant, i a més tenir en compte que és un rap original, és a dir, no estàs fent la cançó d'una altra persona, a diferència dels altres dos, bueno, de les altres dues actuacions en les quals han cantat, que eren cançons doncs, que es coneixen i que apel·len a que et fiquis a cantar amb ells, ja que ja coneixes la cançó. A part d'això, bueno, crec que concordo una miqueta amb el Tortell aquí, que a veure, que el ritme doncs, era senzill, tota l'estona era molt estable, no hi havia cap tipus de contratemps i no hi havia, doncs... Li falta una miqueta de velocitat, però tenint en compte tot això, bueno, a més també una cosa que s'ha d'apel·lar també a tenir en compte és el vestuari, que tal com els hi hem elevat també als primers cantants, quan han fet el Tengo un amigo en mi, hay un amigo en ti, bla, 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 que han vingut de Buzz Lightyear i Woody, doncs, i després aquí al Cardona se li ha dit que la roba que portava no era l'adequada, doncs ella amb l'escenografia ha vingut amb la bici de la que canta, ve vestida com així de carrer, podries veure un rapero vestit així que això són punts a favor i que jo crec que si milloressis la varietat de temps en els teus ritmes, doncs milloraria moltíssim. Perfecte, moltes gràcies, Sam, per aquesta sincera valoració, tot des d'un punt de vista professional. I ara us demanaria, sisplau, que passéssim a les votacions. Tortell? Vale, mira, sí, et mostro. La meva valoració és d'un 1, pel que t'he explicat, però anava a ficar un 2, però és que el Joan Marc s'ha ficat tan pilota que he dit, però li fico un 1, perquè no m'agrada que... No, però què pilota? Què collons? T'has ficat pilota, tio. Tio, però... Però a veure... Tio. A veure. Que el Joan Marc s'impegi és una cosa, però que no... Però a veure, això ho esteu portant a terrenys que us esteu inventant, tots dos. O sigui... Aquí he de discernir amb tu. O sigui, si es mereix una puntuació de 2, dóna-li el 2. No et vinguis a influenciar aquí perquè el Joan Marc vulgui mullar aquesta nit o no. Però... És que em molesta. Vale, mira, pues canviaré la votació, va, poso un 2. Vale, merci. Joan Marc, et toca. Sí, estic bé. Jo l'únic que tinc que dir que bueno, no, en cap moment hi he tirat la canya, cosa que han dit, i bueno, m'ha agradat l'actuació perquè has explicat una història amb rimes i ben cantada, tot i que ha fallat una mica el ritme, però és una història que jo crec que tenia sentit i ha agradat, almenys a mi. I per això un 1 per l'escenografia i un altre 1 per la història. No et piquis, Joan Marc. Merci. Perfecte. I Sam, la teva votació? Jo et dono un 3, ja que crec que se t'ha de donar l'oportunitat d'estar allà dalt i espero que tinguis sort, la veritat. Moltes gràcies.
Doncs moltes gràcies, Ivet, per haver vingut. I ara, en aquests moments, hem arribat a l'intermig del programa, així que és hora d'una pausa publicitària. Porto tot el dia tenint camells novells i adregots sense escrúpols. Estic assedegat, necessito un descans. Arcadebar! Oh, 12 putes a l'estancat de comissària processant idiotes, tio. Em venen arcades d'escoltar-los. Estic fart. Necessito un puto descans. Arcadebar! 6 mesos al cos i mai m'he saltat l'hora del dònut. Potser seria un bon moment per fer la dieta. Necessito un descans. Arcadebar! Perdona, he escoltat bé? Necessites un descans, senyor agent? Doncs estàs de sort, perquè tinc remei al teu problema. Arcadebar! L'Arcade Bar és el bar que busques, ubicat a escassos metres de comissaria, un espai on la policia no és només benvinguda, sinó que és considerada anfitriona del local. Arcadebar! Oh, se me n'oblidava! Per cada 2 cerveses tindràs un dònut gratis. Ho sento, Guifré, hauràs d'esperar per a començar la teva dieta. No esperis un sol segon més i apropa't al Arcadebar! al bar de tots i per a tots els policies. Situat al carrer Popular Street, la Mesa 744, just a sobre del nou antiquari. La venda d'alcohol a menors està prohibida. I ja estem de tornada en la primera edició de Fame or Shame després d'aquesta preciosa pausa publicitària i sense oblidar-nos de mencionar el nostre patrocinador oficial, Armengol Bikes, el teu lloguer de bicicletes de confiança. I ara en aquests moments estem disposats a veure la segona fornejada d'artistes i habilidosos que entraran per aquella porta en breus. I sense més dilació, el següent participant. De locos. Hombre, què ha passat aquí? Hòstia, aquests estan d'escop. Vaja, vaja. A veure. No, hombre, no, clar que no. A veure, hem vingut a cantar per ella i ara jo us vindré a fer una mica de màgia. Abans era el meu i ara és el seu. Jo no aquí sóc l'ajudant només. Vale. François Sol. Exacte. Aviam. Jo la necessito, si no, malament. Sí. Vinga. A veure, François, sorprèn-nos. A veure, qui vol ser el jurat que participa? Necessito un voluntari de vosaltres 3. No pots fer amb el presentador? A mi altra vegada? Pues si vol el presentador, sí, jo he de donar-li emoció. Jo no tinc problema, hòstia, per això estic aquí. Pues vine aquí, a veure, Ladislau quedarà sense dit. agafis una d'aquestes cartes. Joder, Emma, no em diguis això. Remena tu mateix, si vols. Aquí, que no hi hagi trampa ni cartó, si vols les passes entre el jurat i que les remenin ells. Realment no hi ha cap tipus de problema. Quan les hagis remenat, me les dones. Vale, un segon. Bueno, les voleu remenar vosaltres, també? Va, jo remeno. Vinga. Remenes tu o jo? Tu. Ok. Professional, Sam, no ho has fet? Sí. Ai, molt de pòquer a la uni. Bé, perfecte, ara tenim aquí totes les cartes i jo no les vull. Les llançaré totes menys una.
en quedaré només una. És aquesta la carta? No. Clar que no. Ja sé que aquesta no és, perquè el problema és que la carta no està aquí. Ha desaparegut. Està com en una altra dimensió, que se'n diu. A veure, Joan Marc, gira't un moment. Tens alguna cosa aquí, com darrere l'orella. Potser és Caspa, Uf! Quin atac més gratuït per Joan Marc, no? És aquesta la teva carta? No. Joan Marc, la vida no et somriu, Collons, però com? Que aquesta no és. Va pinyon, el François, Com collons? A veure, queden dues opcions. Vull dir, Sam o Tortell, qui té més bona sort de la vida? Home, en Tortell últimament l'ataquen guepards o no sé què per la muntanya, no sé. És veritat, els Pumas. Sí, bueno, ja ha passat, La Sam, no. La sí, jefa millor. que m'inspira més confiança, Sí, la jefa potser, aconseguint ser jefa de metges, potser té més sort. Ara treu un anell i se't declara, tant de bo, Sam. És aquesta la carta? Hombre, mira, la tercera me l'ha vençuda. Pues sí que és aquesta carta, sí. La Sam li somriu la vida, perquè evidentment al ser cap del SEM, pues res, aquí. A veure, aquest no és l'únic truc. Avui tenim més d'esto. No sé si us heu fixat. François, un moment, abans de tot t'he de dir que venir aquí vestit tan elegant i no anar amb barret, vull dir, no quadra. No, a veure, la cosa és, jo no necessito barret, però tu, el teu barret no t'encaixa. No m'encaixa? No, el blanc aquest amb el vermell, no. Per tant, Joder, bueno, no sé. dona mal que jo el canvio. Te'l dono. Té, aquí tens. Perfecte, me'l poso, si no t'importa me'l No, poso. no, cap problema. A veure, Tortella, tu a veure si et somriu la vida, ja que la Sam ha tret la carta, tu... Què ets de fer? Tu, mira, jo quan et digui necessito que bufis fort, però molt fort. Vale. Però cap a dins o cap a fora? Cap a fora, evidentment. Cap a fora. Vale. Com si em volguessis treure el barret d'un soplido. Vale. Bé, 3. Bufa com el llop. 2. Els 3 porquets. Ja. Sí. Espera. Sí, no? Mira, si l'has canviat de color i tot, s'ha gastat. Metges, crec que el senyor Tortell té problemes pulmonars, treu sang. Aquí tens. M'ha pillat una mania. Mare meva, necessites aigüeta, Tortell. I com podeu comprovar, el barret No, ha canviat de color. De locos, Però... Ara sí que m'encaixa, Tortell, ara fliparàs. No sé si heu vist les pel·lícules de Harry Potter, sou fanàtics. Soc molt fan dels llibres. Sí, pues, atento. A veure, ve ara, no? No m'estic colant. Un moment, però No sap ni el show. res, posar una mica de música per fer l'ambient, no sé si clar, diu Harry Potter. Bueno, jo vaig preparant, vaig a buscar una cosa allà darrere. Ui, què traurà ara? Què traurà? S'ha mort el company o què? Què està passant? Harry Potter, ara ho entendràs. What? No sabia que Harry Potter era paraplègic. No, a veure, tio, la plataforma de 3/4, Emma. Ja saps, fes de Ron Weasley, Emma. Però si tu ets el Ron Weasley, tio. Vale, vinga, quan vulguis. Sí? Ja. Cuidao, no molt fort, que potser em penjo la paret. Què està passant? Què? Ui, Què collons? què està passant? Què ha passat? Què Són de Hogwarts, realment. Uf. Acaben de travessar la puta paret. Bueno, jo ja puc anar recollint els ganivets i puc anar a marxar cap a casa perquè ja ho he vist tot. Mare meva. Aquella paret és de veritat o...? Teòricament sí, és de formigó. Una cosa, fem la valoració amb els fantasmes d'aquests dos, o què? Perdona, que havia anat a buscar galetes. Què? Havia anat a buscar galetes. Sí, aquella paret està més dura. Tenim aquí una participant i després l'altra ja sabem que és un fantasma d'abans, però ara sembla un literal. Aviam, espera, cridem-lo, aviam si ve, no? François? Ara apareixerà aquí... Què collons? Sí, ja està aquí. Que nassos. Bueno, doncs
Fins aquí el truc era... Després d'aquesta gran actuació final, passem, sisplau, a la valoració dels nostres jutges. Vale. Comences tu, Sam? O voleu que comenci jo? A mi m'és igual. Comença tu, va, que sempre obres bé la llauna. Vale. Aviam, o sigui, la performance que has fet ha sigut espectacular, ja t'ho dic. I per mi tu ets el number one, vale? Oh my god. T'has regalat i no tinc res més a dir. Per mi ha sigut espectacular, màgic. Wow. Bé, doncs a mi m'ha sorprès moltíssim. Primer de les cartes, no sé com collons, tenia jo una carta a l'orella i la meva companya Sam també en tenia una, perquè en cap moment no hem parlat abans, no ens hem posat d'acord amb res i no sé com pebrots has tret una carta de les nostres orelles ni com l'has posat allà, perquè jo en cap moment he notat absolutament res. El número que més m'ha impactat ha sigut el que heu travessat aquí la paret, com si res. M'he quedat molt sorprès perquè després he anat jo a comprovar la paret i evidentment està més dura que una barra de pa de fa 5 dies. I m'ha sorprès molt aquest truc. I també el que més m'ha sorprès de tot és que al cap de 5 minuts, quan tu has anat a Hogwarts o on hagis anat, ja m'has aparegut davant. Fixa't que no t'esperava que m'he caigut al terra i tot de... Sí. Sincerament, aquesta actuació m'ha agradat més que la primera que heu fet. Merci. I m'he passat bé, la veritat, m'he passat molt bé. Moltes gràcies. A vosaltres. Sam? A veure, jo crec que tens el mateix problema quan has cantat que ara, i és el ritme. S'ha de dir, al començament, Soc arrítmic, no puc canviar-ho. És el... Com dir-ho, la primera, encara que sí, doncs ha estat interessant veure el truc de mans aquest de treure les cartes de les orelles i tot això. Ha sigut una mica lent, s'ha fet una mica llarg i pesat i potser hauria d'haver sigut una miqueta més àgil, més rapidet i després passar als plats forts, doncs, ràpidament, simplement, doncs, pim-pam, i ara et fot una explosió a la cara. Exacte. Tot i això, la veritat, el truquillo aquest de travessar parets, no tinc ni idea de com ho has fet, el de les cartes, doncs mira, és una mica de joc de mans i si tens agilitat, que espero que les tingui ja que ets un metge, ja estaria bé que tinguessis agilitat de mans, doncs s'entén que el puguis fer. Que jo amb aquestes mans faig màgia, D'acord. Mare meva. Perfecte, doncs moltes gràcies per aquestes crítiques, Sam, Joan Marc i Tortell. I ara, sense més dilació, passem a les votacions. Vale, mira, jo et posaré... És que tu per mi ets el number one, vale? I aquesta votació la faré una mica diferent. Et donaré un 1 perquè el number one ha de portar el número 1, vale? Has de ser el number one, el number Juan. Eres un Don Juan. Vamos! Moltes gràcies, Tortell. Aquí tens la meva puntuació, m'ha agradat, ha sigut diferent i m'he passat bé. M'ha agradat. De locos, moltes gràcies. Perfecte. Sam? I jo, bueno, et donaré un 2, crec que, bueno, el dit, mirarem el ritme, que tampoc, algun dia estaràs fent un RCP i se't morirà perquè no sabràs portar el ritme bàsic de 1, 2, 3, 4. No, però jo amb les mans faig màgia. La Macarena. Sí, però amb el ritme no se'l teu fort. És veritat. Estàs a temps de canviar, Tortell? No, però sí, ets el number one, tio. O sigui, ets un cabra. Què vols ser el tercer, tio? No, tio, jo et dono el que et mereixes, el number one. Vull ser el tercer, Tortell. Vinga, següent. Vinga, moltes gràcies. Vinga. Ai, m'ha encantat. Doncs això, amb aquesta actuació, amb aquesta màgica actuació, plena de misteri i d'intrigues, han aconseguit una puntuació total de 6 punts. I ara, sense més dilació, passem als següents participants. Rock and roll, què passa, company? Oh, Pere Joan!
Era preparats? una persona despullada. Som Pere Joan i els malfactors. Us presento els malfactors. Malfactors? Oh, espera. Vale. Senyors, esteu preparats? Bueno, us podeu presentar una mica com es diu la formació? Ja ho has dit, no? Bueno, una mica com us veu conèixer, per què us heu presentat al concurs... T'ho dic així mateix. Ens hem conegut fa 40 minuts, que és el que portem esperant aquí a la cua. Necessitava algú per fer la feina i ells han donat el pego. Sé que un es diu Amadeu, m'han caigut bé i són els malfactors, d'acord? Jo he vingut aquí a fer una mica de rock and roll. I veig que pregunteu a la gent què fa amb el premi, jo m'agradaria dir que me'l gastaré en droga, però he de reparar el cotxe, que me l'he fotut. M'agrada la teva sinceritat, Pere Joan. Un grande. Bueno, doncs... Començo amb la meva òpera rock, d'acord? Sisplau. Acte 1. Ens traslladem a la ciutat de Los Santos i veiem un home que acaba d'arribar. Aquest home s'ha fet miner. Miner. Agafo pedra, faig roca polida. Roca polida. No tinc res millor a fer. No tinc res millor a fer. La meva vida. Amb la meva vida. Ferro, coure, or i diamants. De quartos se'n moc molts, però me'ls treuen de les mans. Ferro, coure, or i diamants. De quartos se'n moc molts, però me'ls treuen de les mans. Acte 2. El nostre home es troba a un objecte. I aquestes paraules passaren per la seva ment. Singular estri del dimoni, amb estructura simètrica, radial, dissenyat per a colpejar amb màxima eficiència i precisió una batuda tan vertical diagonal com horitzontal. Llavors, ell compongué tal cançó. Acte 4. Visca la terra, mori el Borbó i visca el rock and roll. What? Què collons? Què? Forma part de la cançó, suposo, sí. Sé que és un mal moment per fer aquest carcarrillo, però hi ha algun metge a la sala? Sí, hi ha un. Esteu tot bé? Tots bé?
Fabulós, fabulós. Jo crec que aquests... Jo crec que el Pere Joan la palma, de veritat. Hosti, tu. Uau, què t'ha semblat, Joan Marc, la interpretació? Home, a mi de totes, de moment és la que més Que se'ls hem de donar les m'ha agradat, Hem de donar la puntuació. Ha sigut molt bona, tio. A mi m'ha flipat, la veritat. Història, música casera... A més, amb instrument... Sí, tio, i està com tot molt ben planificat, no? Tota la història, els 4 capítols, com... No sé. A mi m'ha inspirat. La llàstima és que s'hagi tallat una mica, però... Sí, és una vaina. Però, bueno, suposo que seran problemes tècnics. Sí. Ens trobem ara mateix en una petita sèrie de dificultats tècniques conegudes com que s'han rebentat la puta cara i s'han deixat contra el terra. Mira, ara sembla que es van aixecant de mica en mica. Aquí hi ha dos, vale. Un segon. Crec que ja està aquí entre els vídeos. Hòstia, ja he actuat, què dius ara? Drag and roll! Bueno, també m'agradaria ara en aquests moments agrair a l'equip de SEM per la seva gran labor que està realitzant a la ciutat, sobretot en aquests moments. Com que es parteixen la puta cara enmig de l'escenari. M'ha arribat fins a l'acte 4. Molt rock and roll. Ai, espera't, els jutges, jo vull veure què diuen els jutges, tio. Estàs bé? A veure, Joan... Estàs bé? No recordo l'actuació, però em diuen que he arribat fins a l'acte 4. Vale. Tortell, sisplau. No recordo la valoració. Això ja és un puntazo, ja t'ho dic. Tortell, la valoració, sisplau. Sí, vaig. Pere Joan, què vols que et digui? Has estat magnífic amb totes les paraules. Has creat un personatge que realment mostra una realitat per la qual jo, per exemple, he passat, no? I l'execució ha sigut fenomenal. O sigui, és que no tinc males paraules per tu, perquè has fet que aquest programa faci un salt qualitatiu i és que no tinc res més a dir. Per mi ha sigut sublime, tio. Per mi et donaria un infinit si es pogués donar. Ha sigut perfecte, així que res més. Grande Pere Joan! Ole! Gràcies, Sortell, tio. Venint d'un artista com tu, m'ho prenc amb molt d'orgull, tio. Joan Marc? M'ha agradat moltíssim l'actuació, una molt bona història, amb diferents actes. T'has creat un personatge de zero, que podríem dir que potser eres tu mateix. A diferència de gairebé totes les altres actuacions, és que tot ha sigut, podríem dir que casero, i jo crec que això li ha donat un punt més a favor a l'actuació. M'ha agradat molt i hi ha hagut de tot. Música i al final hi ha hagut hòsties, o sigui que hi ha hagut espectacle. I no m'esperava al final, la veritat, no m'esperava i m'ha agradat moltíssim. Moltes gràcies, Sí. Sam? A veure, jo en general tot molt correcte, la veritat, però sol tinc una única pega. La meva única pega és, doncs, els teus acompanyants. Clarament, tu ets el centre de l'actuació i em dóna la sensació que ells no han fet gaire cosa. Els pocs coros que havien de fer els han fet a destemps o a dures penes els han fet i entenc la seva necessitat per les hòsties finals, però, com dir-ho, s'han estat quiets allà al fons mentre tu estaves donant-ho tot al centre de l'escenari. Però tota la resta crec que increïble, música original, tocant la guitarra en directe i la veritat m'ha impressionat molt. Moltes gràcies, moltes gràcies, Sam. Millorarem aquí el truc, heu sentit, us heu de moure. Comenceu amb les votacions. Sam? Demanaria si em pogués quedar al final perquè m'ho haig d'encara pensar un momentet. Perfecte, cap problema. Joan Marc o Tortell, no sé qui vol començar. Jo, per si la Sam té dubtes, li dono un 4, ¿vale? Per si la Sam li dona un 2, pues tens el 3 de la Sam. Vale, em comenten per pinganillo que això no és legal, però bueno. Yo ahí lo dejo.
Et dono un 3, Oh! Gran. Merci. o entrenes a les gogós o desfesta d'elles, la veritat. Bueno, però ja tenen un atuendo particular entre el pentinat d'aquest i les ulleres. I si els vols mantenir, entrena-les. Mucho ells. Vale, com la Sam t'ha ficat un 3, et poso el 3. Hòstia, doncs moltes gràcies, Pere, Joan. Gràcies per apreciar el meu art. I res, vaig a disfrutar de les següents actuacions. I res, rock and roll i Spirit of Ryan. Exacte. Rock and roll. L'acompanyo o sortim per la porta ja? Per la porta. En fi, després d'aquestes magnífiques actuacions i amb l'accident que han correspost, aquest equip, aquests concursants han arribat a aconseguir la màxima puntuació mostrable en aquest concurs, el qual se'ls classificaria com els preferits fins ara. Però tot està per veure degut a la votació secreta. Atenció, m'acaben d'enviar un missatge al François dient-me que perro que ets. Joder. Ai, François, que està ressentit. Pobra criatura. Trae un colacao i a dormir. Ai, Déu meu senyor. En fi, passem al següent participant. Bones. Bueno, jo sóc l'Andreu Benavent i vinc a fer un monòleg. D'acord. I aquesta samarreta que ens portes de taxistes us trobem a faltar? Bueno, és perquè el faig en honor a les tardes a l'antic taller, o tardes nits que fèiem a l'antic taller, una miqueta. Els hi dedico a ells. Sobretot el Xavi Barra, el Roger Capdevila i el Bernat Pixapins. I una pregunta, per què et presentes al concurs? És terapèutic, la veritat. Ah, vale. Vale, bueno, pues, com us he dit, jo avui intentaré fer un monòleg, perquè, principalment jo m'ho passi bé. I, vaig estar investigant de com començar això i, el més comú és dir, pues mira, venint, hòstia, no sabeu el que m'acaba de passar? El taxi venint cap aquí. Clar, això no ho puc utilitzar perquè en aquesta ciutat taxistes, pocs n'hi ha ara mateix. L'últim cop que vaig veure un taxista de servei, el François encara podia tenir fills. Tortell, mira, quan he sapigut que tu formaves part del jurat, sincerament m'he collonit. I així que he dit, Andreu, no et passis de la ratlla, saps? Per això he decidit que tu, si veus que no t'agrada, tu te'n pots anar al lavabo, a empolvorar-te el nas, a fer el que tu creguis un més convenient, com tu vulguis, Si et vols acabar el càtering de les coques de llardons que hi ha allà, tu mateix. Endavant. Això sí, tu recordes que et vas gastar una milionada al mecànic? Sí. Sí, a l'Eustaqui menja rodes, te'n recordes, oi? Sí. Va menjar alguna més que rodes aquell dia? Hombre, està clar que sí. Perquè el cabron em va treure el rècord. Vale, què tal, Joan Marc? Tot bé? Tot bé. I què? Us han portat en limusina, no? I tant, sí. Sí, perquè si has de conduir tu, malament. I, a veure, seguirem amb un acudit molt bàsic, L'acudit és el següent. El Perepau és Sem. I ja està, aquest és l'acudit. Sam, vaya fitxatge. Estem en crisi. Crec que el Bartomeu comença a tremolar una mica, Per cert, ara ja sabeu, amics policies, ara quan us peguin un tret a un atracament, no us preocupeu. Allà estarà l'atracador per reanimar-vos. Un negoci collonit, Sam? Segur que els ingressos de l'hospital han pujat. Si pugessin així. I, a veure, està clar que jo per haver fet aquests acudits havia de saber qui era el jurat, no? Així que, us seré sincers, a mi m'han xivat una mica qui éreu. Però que no es preocupi aquesta persona de dins de Whistle que m'ho ha xivat, que no es preocupi, Vlad, no et preocupis. Que per cert... Abre el cajón!
a mi em va dir que... Bueno, Tortell, ho sento, però crec que ha sigut el segon plat, perquè havia de ser l'Andreu Sánchez. Havia de ser l'Andreu Sánchez. Molesta una senyoreta. Havia de ser l'Andreu Sánchez el jurat. El tercer jurat. I, bueno, tenia una cosa preparada amb l'Andreu Sánchez, que és el metge de capçalera del Blat, i bueno, li anava a dir la gran feina que deu fer, perquè el Blat està en una edat que ja li va tocant la prova del ditet, saps? Que seria comprovar l'oli de les portes de Mordor, saps? I això. I mira. Així que he tingut d'improvisar una cosa rapideta per tu i ja estaria, mira. Jo només volia donar les gràcies a l'organització i mai pensaria que donaria les gràcies a la monarquia, però és així. Què hi farem? I ja estaria. Moltes gràcies a tots. Després d'aquesta gran actuació, que sí, cabronet, després d'aquesta gran actuació passem a escoltar les valoracions. La teva actuació, la veritat que m'ha agradat moltíssim. O sigui, m'he rigut i al final crec que és el que buscaves una mica. Sí. M'han agradat molt, la veritat, els acudits que has fet sobre mi. Crec que has portat un bon ritme, ens has fet riure i al final és el que compta. Moltes gràcies, Tortell. De res, guapo. Cada cop que parlaves no podia parar de riure, que has anat increixendo i m'he passat molt bé. He rigut moltíssim i m'ha sorprès molt, la veritat. En fi. Sam? Bueno, jo diré que ha sigut bastant original, diferent a la resta, i crec que has tingut la mala sort d'anar darrere del Pere Joan. Si no hagués sigut per això, segurament tenies una puntuació més alta que la que tindràs, la veritat. El ritme interessant, els acudits doncs, divertits i ben fotuts. I bueno, crec que podries tenir futur com a monologuista, la veritat. Aquí tens el meu 3. Bona execució, bon ritme i has aconseguit el que volies, fer-nos riure. Que és el més important. I va, et donaré també un 3 perquè és difícil ser un bon monologuista i ja t'he dit, si no fos perquè està aquí, perquè ha aparegut abans el Pere Joan, segurament tu ara tindries la puntuació més alta com a mínim del jurat, així que felicitats. Merci, Sam. En fi, després d'aquí les valoracions del Bromes, m'agradaria despedir aquí el company que s'ha coronat amb la segona puntuació més alta fins dintre la jornada d'avui. I em sembla que ja passaríem al... Companys, és l'últim ja? Sí, em sembla que sí, amb l'última actuació d'aquesta nit. Endavant. Hòstia, no fotem que és en Llaminer. Hòstia! Ets en Guifré o en Llaminer? Guifré. Oh, Guifré, papu! Bona. Suposo que ja em sabeu el meu nom. Guifré Mandó. Sí. Però ens agradaria que et presentessis una mica més enllà. Què et dediques? Per què t'has presentat al concurs? Actualment exerceixo de Mossos. Faig de mosso, inspector, fent millor que aquesta ciutat se senti més segura. Això intento. I sense menys preàmbuls, comencem. Vinga. Aquesta va dedicada a totes les persones que he ferit. I lamento molt el que he fet. Amb la llum del teu mirar has omplert la meva vida i em poguessis estimar. Ma il·lusió fora complida i viuria tan content que el mon rostre s'hi veuria.
la llum de l'agraïment i a tota hora cantaria una cançó pels dos que jo mateix faria una cançó pels teus ulls perquè nits de tan escurs fossin la meva vida. Llum de la meva vida. No es facis mai il·lusió. Fantàstica actuació, encara millor interpretació d'aquesta versió de Rosó. Jutges, la vostra opinió, sisplau. Buf, a veure, com dir-ho? Tens sort de que no sigui el teu superior, perquè si fos el teu superior, directament no estaries fora del cos de Mossos, sinó que estaries a la presó, que ja havia vist anteriors actuacions teves que, bueno, no estaven malament. Però aquesta, no sé, desitjava fotre'm un tret directament al cap. Em sap greu ser tan dur, però és que l'entonació, em perdó, ha sigut horrible. Ha fallat una mica bastant la coordinació amb la música, sobretot a la part final, i em sap greu dir-t'ho, però no m'ha agradat. No m'ha agradat la teva actuació d'avui. Jo crec que podries haver donat molt de tu mateix, perquè he vist altres actuacions teves que, Déu-n'hi-do, han estat a l'altura, i aquesta ha estat pels terres no, sinó per sota terra. Bueno, gràcies. Perfecte. Després d'aquestes commovedores i dolces paraules del Joan Marc, passem a la següent valoració. Aviam, comparteixo bastant el que ha dit en Joan Marc, que, ostres, tu ens tens acostumats a, jo què sé, el gran hit, el Glu Glu Glu, per exemple, i, o sigui, amb el que tu ets, has estat molt per sota del que podries haver donat. I tot i així no m'ha desagradat, ¿vale? Perquè tenia el to aquest que li volies donar més dramàtic i més de tragèdia, no, diguéssim. I al final sí que se t'escoltava fluix, però bueno, a mi m'ha agradat. I res, fins aquí la meva valoració. Vale, moltes gràcies per aquesta valoració constructiva i tan positiva per al nostre concursant. Sam? A veure, Guifré, ja saps que jo et tinc bastanta estima i que sempre, doncs, em fa mal sempre que et veig allí passar per l'hospital, però farem un sota l'aigua glu glu glu, la veritat. Hagués estat bé, eh? La cosa és que ja està massa vist. Bueno, no feia falta un sota l'aigua del mateix estil, la veritat, i entenc el que volies fer amb aquesta actuació, però no és el que... Sí, i de fet jo crec que els teus amics amb els quals problemes, jo crec que ara tindran més problemes amb tu per aquesta actuació. En fi, sense més dilació, passem directament a les votacions. Sam, Tortell, Joan Marc. Vot un blanc, vot un blanc. Em sap greu, però no es pot votar en blanc. No. S'ha de comptabilitzar el vot entre 3 i 1. 3, 2 o 1. Aquí tens un 2, per part meva, Guifré. Jo em sap greu, però et donaré una puntuació baixa perquè no he entès per res l'actuació. Has baixat molt el teu nivell. Jo sé que tu pots donar molt més de tu mateix i em sap greu, però aquí tens la meva puntuació.
Jo també donaré un 1 perquè, bueno, crec que si et volies presentar un concurs com aquest, doncs podries haver presentat quelcom més interessant. Molta sort, Guifré, vinga. En fi, doncs, moltes gràcies per aquesta actuació, Guifré, i moltes gràcies a tots els membres que hagin participat en el concurs. Ara procedirem a fer el recompte de les puntuacions de la companyia i donarem per finalitzada aquesta edició de Fame or Shame de la companyia Weasel. Porto tot el dia tenint camells novells i adregots sense escrúpols. Estic assedegat, necessito un descans. Arca de bar. Oh, 12 putes a l'estancat de comissaria processant idiotes, tio, em venen arcades d'escoltar-los. Estic fart, necessito un puto descans. Arca de bar. 6 mesos al cos i mai m'he saltat l'hora del dònut. Potser seria un bon moment per fer la dieta. Necessito un descans. Arca de bar. Perdona, he escoltat bé? Necessites un descans, senyor agent? Doncs estàs de sort, perquè tinc remei al teu problema. Arca de bar. L'Arcade Bar és el bar que busques, ubicat a escassos metres de comissaria, un espai on la policia no és només benvinguda, sinó que és considerada anfitriona del local. Arcade Bar. Oh, se me n'oblidava, per cada 2 cerveses tindràs un dònut gratis. Ho sento, Guifré, hauràs d'esperar per a començar la teva dieta. No esperis un sol segon més i apropa't al Arcade Bar. El bar de tots i per a tots els policies. Situat al carrer Popular Street, la Mesa 744, just a sobre del nou antiquari. La venda d'alcohol a menors està prohibida. I estem de tornada al que seria el tram final del Fame or Shame, on rebrem els finalistes i nombrarem qui ha sigut el guanyador d'aquesta primera edició, però no sense oblidar-nos del nostre patrocinador oficial Armengol Bikes, el teu lloguer de bicicletes de confiança i cada dia el de més gent. I a continuació passaré amb els 3 finalistes. El primer finalista era l'Andreu Benavent. La segona finalista era la Ivette Busquets i el tercer finalista era el senyor Pere Joan. Aquí els tenim tots, Andreu, Ivette, bueno, si falta el senyor Pere Joan, que suposo que estava ocupat amb el SEM encara. A veure, de la llista de la seva actuació anterior. Perfecte. Aquí tenim els 3 finalistes de la jornada d'avui i en breus instants comentarem el guanyador d'aquesta edició. I el guanyador és el senyor Pere Joan. Ole! Gran Pere Joan. Moltes gràcies. Ha sigut un honor. Moltes gràcies. Ha sigut un honor tenir tants bons contrincants, Igualment. Hi havia molt de temps, també t'ho dic. Que gran Pere Joan, que ha guanyat i no se'n recorda de res. Ets un crac. Ojo. Bueno, podré mirar la tele, suposo, no? Sí. Bé. Felicitats, Pere Joan. Moltes gràcies. Has fet una interpretació brutal.
Puc saludar la mama? Mama, mira! Mama, mira, que he guanyat a la tele, collons! Saluda'ns del poble, També comentar que la classificació ha quedat amb Pere Joan 3, Andreu 2, i Bet 1, respectivament, dintre del que seria la classificació de la productora. I ara, en breus instants, vindrà un representant de la mateixa a donar-te el premi en metàl·lic. Hosti, que carda! Cotxe. Aquí el tenim. Bones tardes, senyor. Moltes felicitats. Moltes gràcies. Bé, et faig entrega d'un paper simbòlic, però et farem una transferència de seguit. Moltes gràcies per participar, moltes gràcies als que han quedat segon i tercer. I bé, de seguida el rebràs. Deixo-me amb Blat i el jurat. Merci. I això no només s'acaba aquí, sinó que pròximament es plantegen les següents edicions. Senyor, Pere Joan s'apuntarà a les següents edicions. Estigueu preparats. Pere Joan l'estrellato. Així, merci. Tinc el jurat ja de part meva. Agrair a tothom, a tots els participants, a tots els membres dels jurats i a tots vosaltres, telespectadors, per aquest show i recordar-vos que sense vosaltres res d'això seria possible. Moltes gràcies a tots, bona nit. No hi ha millor solució ni a la fusta i d'alumini, ideal per l'extermini. N'hi ha de grans, n'hi ha per petits, n'hi ha per jugar-hi amb els amics. Moltes brotes i entrebats, del canasta el trobaràs, legal i barateta, és la joia del poble ras. Mira com belluga la meva berruga. Mira quin goig que fa, meu bastó de pagar, és un pal particular. I en aquesta merda de ciutat, un necessita una berruga. Mira com belluga, mira com es mou la meva berruga. Com odio aquesta ciutat.